Màquina automàtica de tapar el buit per a pot de vidre amb bomba de buit de gran potència, grau de buit fins a 0,09 MPa, bon efecte de bloqueig. Es pot ampliar sobre la base original de més del doble del temps de retenció. Les ampolles rodones de vidre, l'ampolla quadrada, les ampolles hexagonals, etc. La màniga de segellat de la cambra de buit pot ser compatible amb diferents mides d'ampolles. Àmpliament utilitzat en ampolles de vidre d'escabetx, salsa de xili, mató de fesols fermentats, condiments i altres productes de segellat al buit.